L'Aldea ha celebrat aquest cap de setmana l'acte de lliurament de premis de la 18a Festa de l'Esport Aldea. Aquest esdeveniment reconeix la trajectòria d'esportistes, entitats, clubs i col·laboradors del poble. El regidor d'Acció Esportiva, al llarg de l'acte, ha volgut recordar la importància dels valors que representa l'esport. Sí, bueno, nosaltres pues, des de l'Ajuntament apostem per l'esport. Després pues, hem millorat instal·lacions, com ja he dit, en el Parlament, i estem oberts pues, a qualsevol iniciativa que pugui haure per part dels veïns a fomentar l'esport. Al llarg de l'acte s'han entregat detalls commemoratius als nominats, així com els premis en les categories de la menció especial que ha estat per al futbol femení de la Unió Esportiva Aldeana, el reconeixement d'entitat per al Club Bàsquet l'Aldea, el premi al voluntariat per a Joan Vallès, les mencions especials a títol pòstum per a Víctor Martínez i Daniel Carafí, el millor esportista individual per a la patinadora Anuc Vizcarro, el millor grup esportiu per al show júnior del Club Patí l'Aldea i el millor equip esportiu per al primer equip de futbol de la Unió Esportiva Aldeana. Hem donat el premi com a millor esportista femení i bueno, aquests últims anys pues, he sigut campiona territorial, subcampiona de Catalunya, tercera d'Espanya, subcampiona d'Europa i quinta del món. Bueno, me l'han donat per... Vam aconseguir el campionat de la primera fase del subgrup B, 6B, algo que no havia passat mai al poble. Estem orgullosos, no, a la següent. És un plaer en nom de tot l'equip. Bueno, des d'aquí convidem a la gent a provar el patinatge. És una experiència única i pels anys que hem estat aquí patinant podem dir que és brutal. I no res, que vinguésseu al Club Patí l'Aldea perquè és el millor club del món. Des de la regidoria d'Esports ha volgut remarcar l'aposta que estan fent per fomentar noves disciplines esportives. A més, amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de l'Aldea vol fomentar la pràctica esportiva i la promoció de valors com la constància, l'esforç i la dedicació.